Ens deien que seria complicat. De fet, va ser molt. Afegeixo, mai deixarà de ser complicat. I no, això no forma part de l'obra. És un text inventat que no té res a veure amb l'original. De fet, senyors i senyores, això és un tràiler que estem fent per promocionar l'obra. Ja saben, coses extraactorals. L'obra s'anomena Quiets i, evidentment, això d'aquí darrere no és la escenografia original. Per sort. És on assagem. La escenografia original serà molt més xula. O no. I nosaltres interpretem en Màrius Sana. O qualsevol pare. O qualsevol mare d'un fill amb paràlisi cerebral. Jo no hi surto a l'obra, Vull dir, el meu personatge sí, però així jo, amb carn i ossos, pel bé de l'obra, millor que no. Quan tens un fill amb paràlisi cerebral, Tot es transforma en una aventura. Una aventura de portes en fora. una aventura de portes endins. Molt endins. Aquí ets, riuràs i t'emocionaràs. Al contrari d'en Llullo. El meu fill. No, el meu fill. El fill de totes a l'obra. Bé, de fet, tampoc no ho sabem gaire si el Llullo s'acabava d'emocionar. Riure reia, però no s'emocionava. Qui sap si ben endins, ben endins... Si voleu viatjar amb en Llullo, I en Màrius? I nosaltres? veniu a veure qui ets. No és un musical, No, és una tragèdia. No és una comèdia. o sí? Com la vida. Com quan viatges de portes enfora? O viatges de portes endins. És boníssim.